La seva baixada d'impostos als rics ha arruïnat l'Ajuntament de València, perquè aquesta famosa baixada d'impostos de 2023, que va beneficiar sobretot a qui més propietats té, va desquadrar completament el pressupost municipal. I què necessitava el govern per tapar aquest forbat? Doncs necessitava més ingressos. I com ho va fer? Doncs aprovant una taxa de residus sense pràcticament bonificacions per a poder ingressar 46,9 milions d'euros i pujant l'ICIO al màxim, que és l'impost per a obres domèstiques, per a ingressar 6,4 milions més. Sense aquests ingressos, ni el pressupost del 2025 quadrava ni la regla de despesa es complia. Per això, quan vostès parlen de baixada d'impostos, cal dir la veritat, que no han baixat els impostos, han fet trilerisme fiscal. I el resultat és clar, la majoria de veïnes i veïns de València pagarem més ara que abans de la seva reforma fiscal. Per exemple, jo, en ma casa som 4, ens han baixat l'IBI 50 euros, però l'any que ve ens pujarà el FEM en 240 euros fins pagar 360 de FEM, perquè la TAMER, ja la van pujar vostès un 23% l'any passat, i hauré de pagar la taxa de residus del 2025 i la taxa de residus del 2026.